Doncs, com dèiem, bona tarda. Rectificació del govern del Partit Popular fa escassos minuts perquè el govern de Xavier García Albiol ha decidit que sí, que tirarà endavant la reforma del pont del petroli amb la plataforma circular final, afegint, això sí, modificacions, com ara permetre que es pugui caminar pel forat. Albiol confessa que no era la seva opció preferida a nivell estètic, però els enginyers han ratificat que és opció més segura i la que permet, sobretot, començar les obres quan abans millor, que serà al maig del 2024. Curiosament, aquestes declaracions arribaven després que el regidor d'Urbanisme, Daniel Gràcia, digués aquest matí que el pont del petroli no tindria aquesta forma circular. Gràcia considerava que la consulta popular feta el 2022 no havia aconseguit una mostra prou representativa de la ciutat. De fet, van votar unes 6.000 persones, un 3%, i considerava que, per tant, no podia donar per bona aquesta consulta. Anem a veure i escoltar el que deia aquest mateix matí el regidor d'Urbanisme, Daniel Gràcia. L'enginyeria ha agafat aquestes dades i és la que durà a terme el projecte i les tindrà en compte en base a l'estructura. Però estèticament l'opinió d'aquest govern és que s'ha de semblar el símbol que és ara i que ha estat fins aleshores. Bé, això passava aquest mateix matí, però com dèiem fa escassos minuts, l'alcalde Xavier Albiol deia exclusivament en aquesta roda de premsa que finalment sí que tiraria endavant aquest projecte del pont del petroli circular. D'aquí uns minuts l'escoltarem, però abans anem a fer un repàs de quina ha estat la història d'aquest pont del petroli des de la temporal del 2020 del Glòria, que el va destrossar. Al gener del 2020, el temporal Glòria trencava un dels principals símbols de Badalona. Les fortes tempestes, que van durar més de 48 hores, van dividir en dos l'estructura del pont del petroli, arrossegant les onades un parell de les pilones que sostenien l'antic pantalà. Al març, l'estat del pont va obligar a fer obres d'emergència, eliminant els elements més malmesos de l'estructura. Mesos més tard i amb un canvi de consistori de per mig, el govern de Xavier García Albiol va encarregar al novembre un estudi a la Universitat Politècnica de Catalunya per tal d'analitzar l'impacte de les onades. La idea llavors era recuperar l'estructura però reforçant-la. L'estudi preliminar va concloure que van ser els moviments verticals i horitzontals del temporal els que van destrossar el pantalà. La solució que la UPC va trobar va ser col·locar estructures antionades a la part inferior de la coberta, una reconstrucció del pont que no arribaria, però, l'estiu del 2022, com tenia previst el govern d'aleshores. El que sí que va arribar aquell estiu va ser la consulta popular que organitzaria el govern encapçalat per Rubén Guijarro. 2 anys i mig després del temporal Glòria, es deixava escollir a la ciutadania de Badalona entre dos dissenys resistents presentats per la UPC. Així, gairebé 6.000 badalonins van escollir entre una plataforma final en forma circular o quadrada, sortint guanyadora la primera d'aquestes. Amb un pressupost de 2,2 milions d'euros, l'Ajuntament preveia l'obertura del nou pont del petroli a principis del 2024. Les obres per aconseguir-ho, però, mai van començar. I com dèiem, aquesta està la història del pont del petroli des del gener del 2020 amb el Glòria. Escoltàvem el regidor Daniel Gràcia dient que aquesta plataforma circular doncs que no era la que tiraria el govern d'Albiol, i fa escassos minuts, com dèiem, l'alcalde deia que sí, que tirarà endavant aquesta plataforma que havia escollit el govern, com escoltàvem i veiem, de Rubén Guijarro. Anem a veure el que deia fa escassos minuts l'alcalde Xavier García Albiol. Si duem a terme aquesta modificació d'anar cap a un projecte més similar al que teníem inicialment, això significa un endarreriment en el projecte amb l'inici de les obres d'un mínim de 3 anys. Per de l'endarreriment, el model que garanteix més la seguretat és el projecte que en aquests moments està sobre la taula. Bé, i després d'aquesta rectificació, d'aquestes contradiccions dins el mateix govern, ja hi ha reaccions de l'oposició. El PSC acaba de fer un tuit acusant el govern d'estar desorientat i d'anar improvisant, i també hi ha un tuit dels comuns, de l'exregidora de Medi Ambient, la Rosa Tenado, i de seguida escoltarem la reacció també d'Esquerra Republicana en un dia on, per cert, a la nostra tertúlia estarà justament el regidor d'Urbanisme, Daniel Gràcia. Però deixem aquesta qüestió, parlem ara de la situació de les escoles, que tampoc és que estiguin massa contents
contents perquè l'escola Josep Carner continua amb la mateixa situació de falta de manteniment d'abans de l'estiu. Tant l'Associació de Mares i Pares com la direcció d'aquest centre escolar estan indignats i denuncien que durant l'estiu no s'ha resolt cap dels desperfectes que patien a finals del curs anterior. Demanen que reverteixi la falta de manteniment de l'escola, que parteixen, posen en perill els infants, pateixen humitats, fongs a les aules d'infantil, les canonades estan rebentades per les arrels dels arbres, l'aigua de l'aixeta surt rovellada i les persianes estan trencades. En aquest sentit, la direcció de l'escola considera que la tardança en la reparació dels desperfectes provoca que cada vegada sigui més costosa. De moment, ni juliol, ni agost, ni setembre, tot això està igual. Fa dècades que no hi ha un bon manteniment dels centres públics de Badalona i això per la ciutat crec que és un gran problema que s'hauria de solventar ja, perquè no estan estimades ni cuidades. I parlem ara de salut. 1.900 donacions, 400 de mitjana anual és l'objectiu que s'ha marcat el Banc de Sang i Teixits d'aquí de Can Ruti per assolir el repte d'or, que li diuen. És una nova campanya per triplicar en 3 anys les donacions de plasma. A Catalunya només s'obté 1/3 del plasma que es necessita per fer transfusions i elaborar medicaments. A Badalona els índexs de fidelització mostren que els donants del Banc de Sang fan una mitjana de 2 donacions a l'any. Es tracta d'un procés que consisteix en una punxada, però amb una major durada que la donació de sang. La diferència, però, és que només es recull el plasma, fet que permet que la sang torni a l'usuari i la recuperació sigui més ràpida. La donació de sang total és de 15 minuts. A més, sí que és veritat que l'interval que requereix és de 3 mesos entre donació i donació aproximadament. I amb la donació de plasma és un temps superior, la donació és de 40 a 60 minuts, al ser la part, aquosa, tot i que la donació dura més, la recuperació de l'organisme és molt ràpida, aquesta donació, llavors això et permet donar cada 15 dies. I en cultura parlem del Filmets, que ja sabeu que comença el proper 20 d'octubre, però aquests dies ja s'està fent el Filmets a les biblioteques. De fet, aquest dimarts a la Biblioteca de Canyadós s'han projectat diferents curtmetratges d'animació dirigits a tota la família, en especial als més petits. La selecció de curtmetratges ha durat uns 15 minuts, uns 45 minuts, volem dir, i els assistents hi han pogut veure curts d'edicions passades del festival, una activitat molt esperada que arribarà a les biblioteques de tota la ciutat i que és un avançament del Filmets Badalona Film Festival, que comença, com dèiem, el 20 d'octubre. I avui també és notícia a la penya. Avui debuten els vertinegres en competició europea contra el Besiktas turc. El format de la competició ha canviat perquè ara té molta més força la lliga regular. Els 2 primers classificats després de la lligueta passen directament als quarts de final, mentre només passen ronda els 6 primers classificats. Els 8ens i els quarts de final seran a un sol partit a la pista del millor classificat, mentre les semifinals i la final seran a una sèrie de 3 partits. Els vertinegres parteixen com un dels favorits al títol i l'arribada de jugadors amb experiència ja a Europa, com Deschamps, Andrius i Onuaku, ha de ser determinant perquè sàpiguen gestionar partits d'aquesta magnitud. És una barreja de jugadors americans amb jugadors turcs, jugadors americans amb molt bon nivell, amb molta experiència. El base ens coneix, el coneixem prou bé. Han fitxat a Matthews, que ve d'Asvel, que va fer una bona temporada d'Eurolliga. Tenen a Delgado, que ha fet una temporada molt bona a Turquia. I ara en bàsquet hem de parlar d'una bona notícia per a aquesta casa i per als aficionats al bàsquet, i és que Badalona Comunicació oferirà en directe els partits com a local del primer equip femení de la joventut. Per 3è any consecutiu, Televisió de Badalona acompanyarà el màxim representant femení del club vertinegre en tots els seus partits d'aquesta Lliga Challenge que es facin a l'Olímpic. Per exemple, el primer partit de la penya a casa aquesta temporada serà aquest mateix dissabte, dia 7 d'octubre, contra el Melilla. I fins aquí el repàs de les notícies de Badalona. Recordeu que si voleu posar-vos en contacte amb nosaltres teniu aquest telèfon a la vostra disposició, aquest telèfon de WhatsApp, aquest 659 0042 74, i que si ho voleu també podeu contactar amb nosaltres a través de les nostres xarxes socials, a Instagram o a Twitter, per exemple.